a l'hora d'explicar d'una manera més concreta el que és l'editorial i la seva aplicació en una de les nostres publicacions més recents i la seva vocació, que ja en el seu moment tenia, de no tan sols fer una labor d'erudició, sinó d'acostament a un públic ampli d'aquesta tradició, avui us presentem una edició del llibre de Sansovller amb una adaptació actual. Fer una edició crítica i fer la feina que fa la Barsino, que va començar fent en Josep Maria de Casagovert i després molta gent la continuada, té jo crec altres aspectes importants. Perquè de fet estem parlant del patrimoni lingüístic, literari, textual català. I recuperar coses de la tradició cultural pròpia, d'alguna manera també significa recuperar una part de la nostra tradició, recuperar, per tant, una part de la tradició que ha fet que fossin com són. Avui en dia hi ha determinats aspectes que fan que una cultura a nivell internacional tingui un cert prestigi. Hi ha, sense cap mena de dubte, el fet de tenir una tradició textual darrere potent. I, per tant, pel prestigi internacional d'aquesta cultura, que aquests llibres surtin, es difonguin i la gent en tingui coneixement. Un llibre molt pràctic en què els usuaris d'aquests llibres de cuina anaven afegint, anaven traient, anaven canviant, perquè apuntaven les seves preferències, els seus interessos. Tot això fa que, clar, que siguin llibres molt dinàmics, amb molta vida, i que realment de vegades hi ha desajustos, hi ha problemes, fins i tot en la llengua i en tots els elements. Per començar, clar, trobes un munt de vocabulari bastant diferent, bastant complex, començant pels ingredients, i després hi havia una segona fase en què jo mirava també de valorar fins a quin punt allò que jo tenia un sentit, una lògica des del punt de vista culinari. Havies de també començar a prendre decisions generals sobre què fer amb tot un seguit de criteris, d'elements generals. Per exemple, també en vocabulari n'hi ha que, tot i que encara figuren als diccionaris normatius, no és d'ús habitual. En aquests casos, tot i que fos una paraula perfectament normativa, substituir aquesta paraula pel mot més habitual avui en dia. Evidentment no s'ha modificat el nom de les preparacions, el genet, l'arricoc, l'almadroc, el mig raus, evidentment no es pot modificar. És apropar el llibre, aquesta versió, diguéssim, modernitzada al lector actual, i també potser animar a fer experiments, així com n'hem fet nosaltres a la cuina. De fet, quan s'hagi completat aquesta col·lecció, aleshores tindrem, de fet, una història de la cuina catalana i en bona part del gust català.